contundent cop de puny a la taula del Barça B a El Clariano. Aquí teniu Collado, qui va ser possiblement el millor jugador del partit, assistint a Mujica, que estableix el primer gol de la tarda només als 10 minuts de la primera part. El segon arriba de penal als 20 de la segona. Aquí teniu de nou Collado, us ho hem dit, el millor del partit, salvant a 3 i amb el quart no pot, i l'àrbitre, l'ex Franco, que està molt a prop, assenyala aquesta entrada amb penal. Un penal que transforma Carles Alenyà per sota del cos, és a dir, entre el genoll i el braç del porter Cravioto. I el tercer arriba a les acaballes del partit, minut 90, una pilota que sembla que està morta, però Alenyà, de nou Carles Alenyà, fa el seu segon gol particular, fa el doblet, i el tercer del Barça B, que entra als llocs de play-off d'aquesta segona divisió B. Victòria importantíssima dels homes de Toni Saligrat a l'Almozara, al camp de l'Ebro. No ens equivoquem, hi ha dos arlequinats, l'Ebro és el que va de blanc i blau i el Sabadell, que va arlequinat de groc i negre, que s'avança al marcador per obra de Néstor Querol. El partit el controla el Sabadell, guanyant per la mínima, però l'Ebro l'empata al minut 81. Aquí teniu aquesta rematada de la mort de Javi Cabezas. 4 minuts més tard tornaria a avançar-se el Sabadell, és a dir, al minut 85, aquesta jugada que sembla que se'n va cap al corna, la centrada, jo veig aquí un penal clar, però és Gato, ara sí, qui xuta i la pilota no fa petons a la xarxa, però traspassa la línia de gol, i atenció al tercer gol, la defensa de l'Ebro pensant en què cau el proper pont, i és Arturo, que sí que ho sap, i llança des d'aquí, i això no és un gol, és un golaç, mig xut, mitja vaselina, que agafa despistat també el porter Salva. Aquí tenim el propi Arturo recomanant alguna òptica. Victòria important del centre d'esports. A Son Malferit, derrota per la mínima de l'Olot, en partit que comença amb un homenatge als afectats pels aiguats a les Illes. L'únic gol del partit el signa als 8 de la segona, Nuja, amb aquest xut fort i dur amb l'esquerra. És el segon gol de Nuja des de que ha començat la temporada. I a la ciutat esportiva d'Ani Jarque, victòria barra exhibició dels homes de David Gallego, en vista el primer que signa Lluís López de Cap. El segon, aquesta pilota morta que no desaprofita Pedrosa. Minut 43, és el segon gol de Pedrosa des de l'inici de la Lliga. I el tercer de penal, un penal clar que comet el porter Suárez i que acaba transformant Campuzano. Segon gol de Campuzano també des de l'inici del campionat i maquillaria el marcador per part del Peralada, Sony. Kevin Sony, que estableix el 3-1 definitiu. Al nou estadi, el Badalona de blau i el Lleida Esportiu de groc, els homes de Calderés avancen de penal, aquest penal que comet Soriano i que assenyala sense dubtar el col·legiat Martínez Santos. Aquí teniu com assenyala el punt de penal, que transforma Albarrán, Carlos Albarrán. Minut 38 de la primera, 1-0 pel Badalona, amb l'eufòria dels gairebé 800 espectadors presents a l'estadi. Empat a l'equip de Girard al Badalejo, és Alfa Bagayoko. Segon gol del futbolista des de l'inici de la Lliga, qui transforma el 35 de la segona al gol de l'empat pel Lleida. I acabarem amb la derrota del Cornellà a casa davant de l'Alcoià, que s'avança al marcador amb aquest gol de Erlín Hernán. Sembla que la defensa no està prou concentrada i el primer de l'Alcoià que puja al marcador. El segon el fa Manu Torres de cap en pròpia porta. Aquí justament ara, quan toca la pilota davant de la sortida de Sergio, introdueix la pilota dins la porteria i fa el segon de l'Alcoià. I fregant el temps afegit és Agus Medina qui retalla diferències pel Cornellà. Aquí veiem com ha entrat la pilota, fent un gol olímpic i posant emoció a un marcador que ja no es mouria més. I aquests són els marcadors de la 8a jornada al grup 3 de la segona divisió B. Victòries a casa de l'Espanyol B i fora del Sabadell i del Barça B. Empats de Badalona i Lleida Esportiu i 3 derrotes. A casa del Cornellà i fora derrotes de l'Olot i el Peralada. La classificació l'encapçarà el Villarreal B i l'Hèrcules amb 16 punts. Tercer i quart són Barça i Lleida Esportiu amb 14. Espanyol B, 5è amb 12 punts, Olot és 8è amb 11 punts i 10 punts tenen Cornellà, Sabadell i Badalona. El Peralada és penúltim amb 5 punts.